el nostre vot, ja ho havíem dit, és que votarem no a la candidatura. Senyor Mas, candidat, avui no sortirà d'aquest hemicicle fet capità, però no en dubti que la tripulació, la tripulació hi és, que el país la té i la té disposada a avançar. I per això votem no al candidat, amb l'esperança i potser la certesa que aconseguirem un govern que posi en sintonia les diferències i que no aposti per la monotonia. Volem, insisteixo una vegada més, un govern fort, ja republicà, que entomi sobretot els reptes del rescat, del rescat social, la vena a la ferida, com diem nosaltres, que tothom sap que som molt de metàfores. El procés no s'encalla, perquè ningú el pot encallar. No s'obre ningú, diem. Tothom és necessari, diem. Però tothom, però ningú és imprescindible. Vostè em deia, torni dijous. Tornaré. <laughs> tornarem dijous i tornarem a parlar-ne. Suposo que això no és el vu a té mañana. No. Tot cas seria passat mañana.